Un altre aspecte que cal tenir en compte quan dissenyem un full de càlcul és què passa si, o què passaria si nosaltres volguéssim augmentar o inserir una columna o una fila en un full de càlcul que ja està dissenyat. Els motius poden ser diversos. Pot ser que nosaltres tinguéssim un full de notes per a 30 alumnes i el necessitem per a 35. O pot ser que en lloc d'un primer test, un segon test, necessitéssim afegir més un tercer test o un nombre major de proves. Llavors, sempre convé fer una petita exploració per tal de quan vulguem afegir o una columna o una fila, veure què és el que passaria en algunes de les expressions. Fem l'exemple en el cas de que vulguem afegir una nova fila. Si volem afegir una nova fila, a la part superior, per exemple, aquí posaríem un altre alumne, posaríem nou alumne. Aquí no hi ha problema perquè les notes les posarem manualment, però sí que hem de vigilar en la part inferior el càlcul dels suspesos i aprovats, veure què és el que succeeix amb aquestes expressions. Si fem clic, veiem que agafa entre B4 i B9, entre B4 i B9, o sigui, ha actualitzat i a més ha inclòs la nova fila. Igual passaria aquí, que ha actualitzat i ha ampliat el rang de cel·les on mira que es compleixi aquestes condicions. En canvi, la nota final aquí no ho ha posat perquè en aquest cas nosaltres el que hauríem de fer és copiar aquesta expressió i enganxar-la a la part inferior, que seria un 0 perquè encara no hi ha notes. Així que nosaltres hi posem alguna nota, el càlcul es farà ràpidament. És bo veure que mentre que en el cas de suspesos i aprovats sí que s'ha inclòs la fila afegida, en el cas del càlcul de la nota final no s'ha inclòs. Quina és l'explicació? Doncs l'explicació és que en el cas de suspesos i aprovats es fa amb un rang de cel·les entre B4 i entre la B8 anteriorment era i per tant d'aquí a aquí s'afegeix i igual passaria amb els aprovats, mentre que en el cas de la nota final, com nosaltres hem afegit aquí una fila, el sistema no sap què és el que volem posar en aquesta fila. Podria ser que volguéssim posar una línia de divisió tota de color negre, per exemple. Llavors, aquí sí que no ha posat l'expressió numèrica i l'hem d'afegir nosaltres. De tota manera, tant sigui un exemple com sigui l'altre, es va bé per tal de veure com el sistema pot reaccionar en el cas d'afegir més files o columnes. Aquesta prova s'ha de fer sempre i l'ideal seria que intentéssim fer el full de càlcul de la forma més genèrica i més adaptable a les diverses situacions que ens puguem trobar, per tal que així no l'haguem de modificar gaire més. De tota manera, sempre es pot modificar, però cal tenir sempre present que quan introduïm modificacions cal resseguir tots els càlculs per tal que el sistema actuï de forma correcta o almenys com nosaltres volem.